Hola, bon dia. Una salutació des de Finques Colomer. Avui ens trobem a Pontmajor, concretament al sector de Can Camaret, perquè us volem ensenyar aquesta fantàstica casa que posem a la venda. Una casa ubicada en un sector residencial, amb piscina comunitària, places d'aparcament. Es tracta de cases que estan adossades i que cada una d'elles gaudeix d'un petit jardí o terrassa, com la que us estem mostrant en aquest moment. Com podem veure, es tracta d'una terrassa aproximadament d'uns 30 metres quadrats, 25, on hi ha una part ajardinada, barbacoa, punts d'aigua, punts de llum, un tendall, una zona fantàstica per disfrutar. I una vegada entrem a l'habitatge, penseu que estem parlant d'una casa que té planta baixa i planta pis, i una sorpresa que més tard us ensenyarem. Aquesta és la planta baixa, on tenim la zona d'accés, que ja es dona directament entrada al que és l'espai per la cuina. Una cuina completament equipada, on tenim el forn integrat, on hi ha espai per la rentadora, per rentaplats, una cuina exterior, com podeu comprovar, i en perfecte estat de conservació. El menjador també ens dona accés a l'escala que ens dona en el seu primer tram un accés en aquest lavabo de cortesia. Tornem a veure el menjador amb la terrassa al fons. I d'aquí ja remuntem cap a la primera planta, on hi trobarem les dues habitacions i un bany complet. La primera habitació ens quedarà aquí a mà dreta, amb armari. Estem mirant orientats ara per allà, al punt d'entrada de la casa, és a dir, aquí baix veiem el jardí per on hem entrat. A davant hi tenim la zona d'aparcament. Després us ensenyarem la part comunitària, amb una mica de jardí i piscina. Ara accedim a la segona habitació, una habitació doble, amb un gran armari encastat. Tornem aquí a tenir la mateixa orientació, les mateixes vistes. Aquí tenim la diferència, és que aquí tenim accés a un petit balconet, on hi trobem ubicada la màquina d'aire condicionat. I tot seguit us ensenyarem el bany complet, el bany equipat, amb plat de dutxa. També en molt bon estat de conservació, uns acabats moderns. Dutxa amb mampara de vidre. I d'espai generós. I la sorpresa que us tenim preparada, com podeu veure, aquí en aquest sostre tenim uns cairats de fusta, i és perquè la propietat actual d'aquesta casa va voler aprofitar al màxim aquest sostre tan alt que tenen aquestes cases i va construir-hi aquest forjat de fusta per aprofitar i donar ús a tot aquest espai. Com podeu veure, ens queda una sala que tant pot ser d'oficina, pot ser per ingressos, una sala per fer-hi una mica de gimnàs. Tenim una cònsola, bomba de calor
aire fred, per climatitzar també tota aquesta zona. Penseu que estem a la part més alta de l'habitatge, justament sota coberta. És a dir, una casa de 60-70 metres quadrats, però al màxim d'aprofitat. Bé, ara ens trobem a l'espai comunitari que us hem comentat abans, que gaudeix aquest conjunt de cases que us hem ensenyat i aquesta casa que tenim a la venda. Es tracta d'un espai comunitari ajardinat, amb ombrel·les, tenim la piscina i l'espai per dutxa, amb un estat de conservació, ja veieu que està impecable, la comunitat té cura d'aquest espai. Us mostrem així una mica tot aquest espai perquè tingueu una idea de les seves dimensions. Un espai per disfrutar especialment a l'estiu i veieu que està tot perfectament conservat.